El primer assumpte de l'ordre del dia, ratificació de l'urgència. Que l'urgència ve motivada, com sabeu, perquè estem immersos en l'adjudicació del servei de arreplegada de brossa i de neteja viària, que aquest plenari ja va acordar per unanimitat l'adjudicació d'aquest servei, segons els informes tècnics elaborats pels tècnics de la casa i també de Diputació. I tot i així, hi ha dues empreses, la segona i la tercera, que han recorrit aquesta decisió plenària. Aleshores, ja la setmana passada van tenir un plenari per a resoldre el primer dels recursos, almenys aprovar la documentació que des de l'Ajuntament havien de remetre al Tribunal de Contractes. I en aquesta ocasió estem en la mateixa situació. Hem de donar trasllat al Tribunal de Contractes dels pertinents informes que responguen al segon recurs que ha posat l'empresa que ha quedat segona, en aquest cas. L'urgència ve motivada per donar-li agilitat a la concessió i, sobretot, i per damunt de tot, que el que ens preocupa és que si són ells tinguin el millor servei que puguem oferir, el millor servei de neteja viària i de replegada de brossa. Complint els plaços que ens marca el tribunal, prou complicat de complir, però en ell estem. Si sobre l'urgència algun grup vol intervenir, doncs passem a votació. Vots a favor? Es queda aprovada l'urgència per unanimitat i, sent així, passem al següent punt.